Avui iniciem un cicle que com a mínim tindrà tres conferències, possiblement, no sé si després de l'estiu en pugui tenir alguna més. També hi ha prevista una pel·lícula que de moment encara està en el mercat i per tant encara no ha sortit en DVD, però suposo que en 3 mesos o d'aquí 3 mesos la podrem fer. Sobre el tema de la corrupció. A veure, si vostès miren en el diccionari o en la Wikipedia o en alguna cosa d'aquestes que ara estan de moda, la corrupció es defineix com a abús de poder o mala conducta i dona peu a infinites derivades a partir d'aquí. O sigui, no ha de ser només públic, sinó que també pot ser privat, encara que sovint és públic, i parlem de corrupció tant empresarial com de polítics, com de la policia, com de moltes entitats de diversos tipus, i normalment aquest mal ús del poder que tenen cada un als seus camps és per tenir uns avantatges de vegades legítimes però majoritàriament il·legítimes, i generalment de forma secreta o privada. Per això de vegades s'ha oposat la corrupció a la transparència. Per tant, aquest cicle pot donar per molts aspectes i per parlar de moltes coses, i està fet una mica amb aquesta intenció. No ho tocarem tot, però anirem mirant d'esbrinar. Per si fa falta, que no crec, justificar l'elecció del tema, només els diré que en el país que estem ara, l'índex de corrupció que calcula una institució internacional que es diu Transparència Internacional, que cada any publica un índex no de corrupció sinó de com la gent del propi país pensa que n'hi ha o que no n'hi ha, que és diferent, perquè calcular la corrupció de debò seria molt complicat, però en canvi preguntar a la gent si creuen que hi ha corrupció o no doncs és relativament senzill, però que està fet amb garanties. Espanya, d'un total de 167 països, ocupava el lloc 36 amb un índex de 58. Això l'índex va de 0 a 100. Per entendre'ns, hi ha uns països com Afganistan, Corea del Nord, Somàlia o Sudan, que estan entre el 0 i el 10, i després aquests que tots ens imaginem, Dinamarca, Finlàndia, Suècia, Nova Zelanda, que estan del 90 al 91, el que en té més, de percent de gent, que això vol dir que la gent creu que n'hi ha poca o que no. Ara, el que és més preocupant del tema, a part d'aquestes xifres absolutes, que bueno, és que Espanya en el 2002, en lloc d'ocupar el lloc 36, ocupava el lloc 20, i que l'índex, en lloc de ser el 58, de 0 a 100 repeteixo, estava en el 71. O sigui que ja sigui real, perquè no ho sabem, o ja sigui per lo que la gent pensa, el que sembla és que en els últims 10 anys la corrupció ha augmentat de forma rellevant. O sigui que ja dic, si és que feia falta justificar el tema, doncs jo crec que és un tema que ens ha de preocupar, perquè no és un problema moral simplement, que també, sinó que això és la secció d'economia i és un tema econòmic molt important. És a dir, si les coses es fessin més ben fetes, els beneficis per tota la població serien importants. No estem parlant de xifres petites, estem parlant de xifres grans. Hi ha estimacions de si el 20% de l'economia és submergida, doncs vol dir que si aquest 20% pagués impostos, doncs aproximadament tindríem un 20% més d'ingressos i per tant podríem fer moltes més coses, xifres que són més importants que altres xifres que ara ens diuen sobre les diferències entre els nostres ingressos i les nostres despeses. Bé, per iniciar això, per iniciar aquest cicle, agraïm la presència avui del senyor Santiago Montero, perquè aquest no és un tema ni agradable ni fàcil, amb la qual d'alguna manera ell un dia, per la seva desgràcia, em va dir que havia reflexionat sobre el tema i li vaig dir, doncs vine-ho a explicar, no?
perquè el Santiago Montero és enginyer industrial, ha sigut director de moltes empreses, ha desenvolupat la seva carrera en diversos sectors, actua de consultor tècnic, ha format part de comitès europeus d'aquests sectors diferents, però de fet la seva experiència està relacionada amb les infraestructures, el transport, la logística, l'establiment industrial, però no precisament amb la corrupció. Això no vol dir que al llarg de la seva experiència n'hagi vist moltes i molt grosses i per tant ens pugui venir a explicar alguna d'aquestes coses. No ha publicat sobre aquest tema, les seves publicacions, l'últim llibre que ha publicat és sobre el ferrocarril. Alguns de vosaltres el deveu conèixer per la seva activitat en aquest tema, en el camp dels transports i concretament del ferrocarril ha tingut molta activitat, però de totes maneres jo crec que agraint que debuti en aquest tema en la secció d'Economia a l'Ateneu, jo crec que ens pot explicar moltes coses. I sense més, li cedeixo la paraula, com sempre. Després de la conferència obrirem un col·loqui amb els que vostès que vulguin intervenir. Res més. Moltes gràcies, Josep Maria. En nom de... Aquest va bé? Tots dos. Val. Així et pots moure. Molt bé. Pues moltes gràcies, Josep Maria, i gràcies a la institució per acollir-nos i sobretot gràcies a vostès que avui han sacrificat una magnífica tarda de primavera per venir a tancar-se en un espai tancat. Però espero que, i desitjo que passin un bon rato i que puguem fer una reflexió una mica profunda sobre aquest problema tots junts. Ja ha dit una cosa molt important, i és que la definició que hi ha en els diccionaris sobre el que s'entén per corrupció queda una mica difosa, perquè també es parla de que si es tracta, és una arrel llatina que ve de la corrupció dels cossos humans i d'animals i coses per l'estil, i les excepcions que es va donant d'aquesta qüestió són bastant limitades, bastant indefinides. Llavors, quan es parla d'aquestes qüestions, a mi m'agrada fer com fem els tècnics, que és primer que tot definir el llenguatge, definir cada cosa què entenem per ella i a partir d'aquí poder-nos entendre. Hi ha per definir el que és la il·legalitat, la màfia o la corrupció, doncs això no té massa sentit. No som capaços de definir el que és un concepte d'aquest estil. El que sí que la justícia arriba a ser capaç és de definir el que és un acte il·legal, un acte mafiós o un acte corrupte. I llavors els actes són els que realment els podem definir, els podem jutjar i els podem valorar, i jo voldria fer esment de que aquestes tres coses que més o menys es barregen quan es parla de corrupció no són exactament el mateix, almenys amb el llenguatge que utilitzarem avui. Un acte il·legal s'explica molt fàcil, és un acte que contravé la llei i per tant aquí hi ha poc a discutir. La llei, com tots sabem, és obligatòria de complir-la i el que no es coneixi no eximeix que no es tingui de complir. Per tant, el que fa una il·legalitat està ell sol contra tothom i si l'agafen pagarà la seva penitència. Un acte mafiós d'una societat on abundi un esperit mafiós vol dir que tenen uns costums que no encaixen exactament amb els de la llei. Hem de pensar, per exemple, per raons ètniques, per raons d'illes, per raons territorials, que hi ha llocs on s'ha anat desenvolupant una cultura i una manera de ser que la llei després no encaixa exactament amb el que ells acostumen a trobar normal. Llavors, un acte mafiós és un acte que a vegades pot ser il·legal i quan és il·legal no necessàriament té rebuig social, sinó que a vegades es fan actes il·legals en zones mafioses, pensem en certes illes o en certes ètnies, on el delinqüent està apoyat per la societat o part d'ella, i no solament això, sinó que a més ell no té consciència de fer una cosa dolenta perquè ell pensa que està actuant d'acord amb la seva moral i els seus costums. En canvi, l'acte corrupte
té unes altres característiques molt diferents. En primer lloc és que es necessiten, normalment, hi ha més sofisticacions, dues persones, el corruptor i el corrupte. I aquests dos, com ha dit abans el Josep Maria, es beneficien de l'acte que fan i s'enriqueixen normalment a costa de la societat. Això vol dir que quan ells fan aquest acte, com a mínim hi ha premeditació i malícia. No ho fan com pot ser en els altres casos, seguint impulsos o obcecacions o coses per l'estil. Aquí hi ha premeditació i malícia. Després és un acte que va contra la moral del seu treball, de la seva ètica, però no necessàriament contra la llei. Podríem parlar, i després en parlarem, d'exemples en què l'acte corrupte no és exactament perseguible, almenys d'ofici, per la llei. Fixeu-vos que la llei, amb aquests actes, els qualifica apropiació indebida, maquinació per modificar el precio, alterar el precio de les coses, però aquests actes corruptes que diem, al final els has d'enganxar per aquí, però a vegades és que ni es pot demostrar, com veurem. L'acte corrupte està basat en la mentida. Precisament, si hi ha el corruptor i corrupte, a cap dels dos els interessa que se sàpiga que ells han participat en aquell conxaveig i, per tant, si són mitjanament capacitats o intel·ligents, el que fan és amagar-ho. No cal que expliqui exemples perquè suposo que tots vostès els hi poden venir al cap. Anem a posar dos casos extrems. Un concurs per fer una convocatòria de la Universitat de catedràtics i el tribunal dels que tenen de decidir qui és el que serà escollit com a nou catedràtic, doncs ells troben que el que té més capacitat i més qualitat és un que precisament normalment no en té gaire i altres que tenen més capacitat i qualitat perden. Doncs què ha passat? Que el tribunal s'ha equivocat o no ho ha fet prou bé. Qui li demostra que aquell senyor ha prevaricat o ho ha fet malament? O la típica qüestió que es parla, que una empresa que ha de fer una compra de serveis o de materials escull un proveïdor que el que el compra li sembla que és el més adequat i mira, compren aquell. Quina contraprestació hi ha? A vegades la contraprestació és un intangible difícil de trobar. Pot anar des de qüestions de tipus familiar o ideològic fins a haver-hi diners, però si hi ha diners normalment no ho faran el país, sinó que vindrà de manera indirecta i a més a vegades per terceres i quartes persones. O sigui que són actes que poden inclús no ser il·legals o que si són il·legals són molt difícils de demostrar i que si ho fan bé no es demostren. Llavors d'aquí ve la dificultat de fer estadístiques, a veure qui és el que és capaç de mesurar quanta corrupció té un país amb aquestes estadístiques que acabem de donar. Això ja ens diu una cosa, l'acte corrupte està basat en la dissimulació quan no la mentida o com a mínim la manca de transparència. I a més que és un acte que es facilita molt quan els mitjans de medició de la qualitat d'aquests professors universitaris o dels productes o serveis que anem a comprar no tenen una medició gaire clara i gaire transparent, sinó que o hi ha molts intangibles o que hi ha moltes qüestions que són de valoració subjectiva. Quan comerciem amb productes que el preu no està clar, per exemple, quan val un tros de terreny? Quin és el cost de produir el terreny? El terreny és un bé natural, llavors qui hi posa preu? És que si està al costat del mar és més car, si està en bona vista, si té sol, si no té sol, si té aigua, etc. Quan els preus no són clars, la corrupció es facilita. Llavors,
quins mals produeix quan en una determinada societat hi ha freqüència de corrupció? Pues, la primera cosa que passa és que al principi costa de que la gent es corrompeixi, que la gent baixi la seva moralitat i en conflicte amb la seva ètica prengui decisions dolentes. Però ho facilita molt si el que a mi em serveix de model per la meva vida, per exemple el meu pare, o per exemple el meu mestre, o per exemple el meu superior jeràrquic, o en el treball, el que sigui, és corrupte. Si ell és corrupte, habitualment fa coses d'aquestes, jo cada vegada ho aniré trobant més normal. Amb això vull dir que la corrupció va de dalt a baix. Si el de dalt és corrupte, el de baix és fàcil que s'hi torni. En canvi, si el de dalt és net, el de baix tindrà dos problemes. Primer, que l'exemple al que ell es referirà el trobarà, l'avergonyirà amb ell mateix de ser corrupte. I segon, que si el de dalt és net, ja es cuidarà de que el que té a sota vagi pel bon camí i en tot cas el reprimirà. Per tant, la corrupció, des del meu punt de vista, la meva visió no té més pes. Estic una miqueta més alt que vostès, però amb aquest assumpte estem exactament al mateix nivell. És una opinió meva que té el mateix valor que la que puguin tenir vostès, però a mi em fa l'efecte que la corrupció es mou bé de dalt a baix i es mou malament de baix a dalt. I també que un cop en una societat s'implanta una actitud generalitzada corrupta, això és llavors molt difícil de tirar-ho enrere. Una altra característica que té la corrupció és que només es descobreix de dues maneres. Per delació, perquè algú que ha participat després se n'empenedeix algun dia i per revanxa o que sigui ho explica, o per signes externs de riquesa. Observin que hi ha determinades persones que tenen la sort de que viuen a un nivell de vida més alt del que pels seus guanys coneguts seria normal que fes, i si vostè es fica una miqueta darrere d'ells descobrirà que sempre els hi toca la loteria o sempre tenen tios que han donat herències imprevistes, inesperades, i tenen molta sort en aquest sentit. Només els signes externs de riquesa i la delació són els únics camins que pràcticament tenim per descobrir la corrupció. Però la corrupció desmoralitza. Quan un de vostès té un veí que presumeix i que va molt i que rasca i veu que aquella persona per indicis li sembla a vostès que és corrupta, a vostè automàticament li apareix el dubte de si allò que tots portem al cap, i jo el porto, que el treball, la feina ben feta i aquestes qüestions condueixen a l'èxit, quan el veí del costat fa aquestes coses i a sobre l'aplaudeixen i triomfa la societat es desmoralitza. I ja hem vist que quan la societat es desmoralitza treballa més malament, i al treballar més malament les empreses van pitjor i l'economia creix menys. Està claríssim, això és de les poques coses que tenim clares, que la correlació, com s'ha dit abans, entre la riquesa de les nacions i la capacitat de corrupció té una relació directíssima. Per tant, quan parlem d'això tan ampli que en diem corrupció i que hi fiquem la il·legalitat, la màfia i la corrupció tal com jo l'he definida, la perillosa és la corrupció. La il·legalitat o la màfia tenen una altra naturalesa que és molt més benigna, tant des del punt de vista individual com des del punt de vista social. Això suposo que estaran d'acord. Però fixin-se el curiós. Llegeixin els diaris, no importa de quants mesos o anys enrere, i quan es parla de corrupció, l'única solució que se'ns acudeix és dir que hem de millorar la justícia
o hem de millorar els jutges o hem de millorar les lleis? Doncs no, senyors, això és equivocat. Si tenim un país on hi ha molta il·legalitat, on hi ha molta gent que fa coses incorrectes contra la llei, el que hem de mirar és de millorar el sistema judicial, els jutges i tota la paperassa administrativa, perquè hem de perseguir il·legalitats. Si tenim un país on hi ha una màfia molt potenta, el que hem de millorar és la jurisdicció. Hem de fer que els costums socials que té aquella zona mafiosa o aquella ètnia mafiosa s'acomodin a les lleis. Les lleis s'acomodin als seus costums socials, al màxim possible, perquè quan més pròxima estigui la llei amb els seus costums, menys problemes ens donarà aquella situació mafiosa perquè deixarà de ser il·legal. I en els països on hi ha molta corrupció no serveix de res que arreglem la llei o arreglem l'administració de la justícia. Allà l'únic remei està en que la moral de les persones i la seva ètica sigui prou potenta com per resistir-se a fer actes corruptes i que sobretot la cúpula social d'aquella societat sigui la que doni exemple. És a dir, que si trobem un corrupte que li demana en el que li ha fet el treball de remiendos de casa que ho pagui amb negre, doncs no ens ha d'agradar. Però sobretot el que no ens ha d'agradar és que una persona que està a la cúpula social faci això. O sigui, hem d'agafar, la solució ha de venir de dalt a baix i a més ha de venir per la formació, per l'ensenyament, per les famílies i per la moral i per la recuperació dels valors que ens han sigut tradicionals en el nostre país. Passem de capítol, anem a la segona part. La segona part seria explicar la conformació d'aquesta problemàtica a la península Ibèrica. A la península Ibèrica, com a tots els països del món, els costums socials ens venen de la història. I no cal anar a l'època en què l'home era itinerant pel món i que era caçador, sinó que anem ja quan s'assenta a la terra i potser des d'allà podem tenir una miqueta de visió. En el cas d'Espanya, de la península Ibèrica, deixo Portugal perquè Portugal no la coneixo prou per parlar-ne, però crida l'atenció que al País Basc hi ha poca corrupció. Fixeu-vos que el País Basc és un país que té una configuració de muntanyes i valls continu on ni els romans van atrevir-se a entrar, perquè ells tenen un gran esperit comunal de la seva vall i a la seva vall la comunitat és la propietària d'allò i allà no entra ningú. I ells tenen un esperit tribal, evidentment, i entre ells s'han creat la seva cultura i entre ells no s'enganyen. Tampoc es van romanitzar i això no és tan estrany com podem pensar a la honradesa. Pensin que fins que van arribar els romans el terra, el sòl, era un bé comunal. A l'època dels grecs van ser els romans els que van mesurar el terra i van començar a concedir la propietat de l'ús del terra a les persones. I quan els romans, naturalment, per mèrits de servei a la república o l'emperador, el que fos, o inclús perquè compraven amb diners aquell tros de terra. Ho feien especialment, els romans eren uns enginyers, eren els millors enginyers i d'això encara vivim. Però també treballaven el terra, treballaven les obres públiques i l'agricultura. I llavors van donar-hi preu al terra. El preu del terra ja he dit al principi que és tot un problema, perquè és un bé natural al qual hi posem preu, i això és un intangible difícil de mesurar. Doncs bé, els romans no van arribar al País Basc. Llavors, el País Basc
d'acord amb les tres definicions que he fet al principi, és un país que difícilment pot caure amb la corrupció o amb la il·legalitat, però sí que pot caure amb la mafiositat. És un país que té un costum, una cultura pròpia, i aquella és més forta que la llei. I llavors, després ho veurem, els bascos, avui dia, en el seu territori no es fan trampa entre ells, no es diuen mentides entre ells són lleials, el que no ho és se'n va de la vall i desapareix, i els que queden allà són gent que no són corrupta entre ells. Ara, quan surten d'allà i es barregen amb el resto, fan una miqueta com els anglesos. Si per guanyar calés a Madrid un basc ha de dir mentides, doncs diu mentides, però això ja és una altra història. En canvi, Catalunya i Castella van ser romanitzats i allà es va distribuir el terreny en aquells que se'l mereixien, és a dir, els que guanyaven a cops d'espasa algun terreny. I això comença la Reconquesta. Per no anar més enrere, perquè podríem parlar, però això complicaria més. La Reconquesta a Castella comença a l'any 720 o 710, allà amb Don Pelayo, i després va ser un seguit de reis gots que van guiant aquella Reconquesta. Fixin-se que és curiós que comença l'any 700 i acaba 1492. En 800 anys va progressant cap avall i guanya 800 quilòmetres. Això vol dir que cada any, de per mig, els godos van guanyar 1 quilòmetre de territori en els moros. I cada vegada que guanyaven aquell territori, que ho guanyaven a l'estiu, perquè a l'hivern no lluitaven, a l'hivern es moaven les eines, doncs a l'estiu guanyaven 1 quilòmetre i se'l repartien. I se'l quedava el senyor feudal, el que tenia l'espasa més ensangrentada. Quan el senyor feudal es quedava un terreny, es preparava ja per la següent batalla de l'estiu que ve. No tenia massa temps d'administrar i de veure com, sinó que el que feia amb el terreny guanyat. El que feia era exigir en els seus súbdits, a la gleba, que el llaurés. I del benefici que se n'obtenia se'l quedava ell, perquè ell era l'amo del terreny i de les persones. Naturalment que per necessitat els hi tenia de donar una part del menjar que haguessin llaurat, del blat o del producte que fos. Però l'any següent ja anava a fer la nova guerra per augmentar més terreny i així successivament, i clar, està durant 800 anys lluitant. 800 anys que no s'administra, que no es legisla, que la legislació és la de la conquesta, que el poder s'imposa, del poder dels poderosos s'imposa sobre la gleba. Això crea caràcter. Pensin que en èpoques de guerra, i aquesta és una màxima que hem de tenir claríssima i la tenia d'haver dit al principi, en èpoques de guerra és quan la corrupció creix al nivell màxim. No hi ha altre remei, la corrupció està basada en la mentida i en l'època de la guerra, per salvar la pell, cadascú diu les mentides que li convé. I quan es comencen a dir mentides, es diu les primeres i després es continua. En conseqüència, les èpoques de guerra són convulses, fan augmentar moltíssim la corrupció i Castella va tenir la desgràcia de tenir 800 anys de guerra seguides. Després continuarem, perquè a Castella hem arribat a 1492 i ara ens en anem a l'any 700 a Catalunya. Catalunya l'any 700 no era ben bé Catalunya, era Occitània, la part baixa de la marca hispànica, que començava a Montpellier i a Narbona i acabava a Barcelona. I per l'interior començava a Toulouse i acabava a Lleida. Era la zona del Pirineu. I aquesta zona rapidíssimament va ser conquerida pels cristians que van portar els àrabs més avall de la línia de Vilafranca del Penedès o de Lleida, i en conseqüència la zona que es pot assimilar a la Catalunya, que ja us dic que arribava des de l'Eu fins a Narbona, però fins i tot fins a Montpellier, ràpidament va acabar la guerra
la guerra d'expulsió dels àrabs es va acabar i durant 400 anys, des de l'any 800 fins al 1200 pràcticament, no hi va haver-hi guerra. I a més va passar una cosa més bonica, que Ludovic Pius, que era fill de Carlemanya, va arribar amb els monjos de Cluny i va convèncer en els senyors, el comte d'Urgell, el comte de Cardona, el de Barcelona i el de Montpellier i el de que fos, de que es tenia d'adoptar el sistema de governança del sistema de Carlemanya, que era, i aquí està una clau importantíssima, el tracte entre el propietari de la terra i la gleba. El tracte volia dir que cada senyor feudal, d'acord amb els acords que tenien en cada qüestió, decidia que ell es quedava un terç, 2 terços, 3/5 parts, el que sigui, de la collita que feia el treballador de la gleba. I que aquell tracte estava sacralitzat pels monjos de Cluny i per l'Església, i el que no sabia aquell tracte se'n anava a l'infern quan es moria. Per tant, aquell tracte es posa a sang i foc al cap de les persones durant 400 anys. I no s'acaba aquí la cosa, sinó que a Catalunya passa una cosa més interessant encara, i és que com que aquells treballadors de la terra volien treballar bé, doncs necessitaven fusta, necessitaven cordes, necessitaven pells, necessitaven sabates, necessitaven coses, i hi ha una colla d'obrers especialitzats que es dediquen al comerç d'aquests productes i creen els seus gremis de sabaters, de teixidors, del que sigui, normalment dirigits per jueus. I aquests gremis ja tan aviat com a 1197, crec que, o 1187, ara no recordo, creen el Consell de Cent, que no és un parlament, però quasi. És potser el que anys enrere eren les càmeres de comerç, el lloc on els representants del poble, almenys l'empresarial, els caps dels gremis, li demanaven explicacions al rei. És a dir, que el rei comença a ser, no el rei, el comte, comença a tenir de donar explicacions amb una incipient democràcia. Per què s'arriba a aquesta qüestió? Doncs perquè porten 400 anys sense guerres, 400 anys, fora de que l'Almansor va venir un dia des de Còrdova a Barcelona i va fer una ràtzia i coses d'aquestes que lògicament passaven, però porten 400 anys sense guerres, han administrat i han adquirit el costum del tracte. Després, Catalunya s'expansiona i va cap al sud, però quan fem el salt d'arribar fins a Tortosa i més endavant, que va fins a València i Mallorca i fins a les illes del Mediterrani, etc., doncs ja ha estat fets sobre una base de que els colonos catalans que van allà van amb les mateixes lleis que ja tenen assentades en el territori català. Què vol dir això? Vol dir que al moment del descobriment d'Amèrica, a Catalunya tenim una conformació no democràtica, no com avui dia podríem dir que és la democràcia, però sí que des del punt de vista de la corrupció molt ben assentada, perquè hi ha un tracte que no existeix a Castella. A Castella el que passa és que com que hi ha hagut guerra, el pobre de la gleba que ha fet de llaurador i ha aconseguit uns quintals de blat, com que sap que l'amo se'ls hi quedarà tots, els amaga, si pot. I els amaga en un lloc on el senyor feudal no s'imagini i l'enganya. L'engany és la corrupció. I el senyor feudal, com que sospita, perquè clar, els números no li surten, que l'enganyen, diu, com que aquests m'enganyen, llenya el mono i els castiga més. I es crea una dialèctica de mentida, ocultació, engany. Això és el Lazarillo de Tormes. Per tant, miraré els apunts per no desviar-me i no deixar-me alguna cosa, però podem dir que el resultat que dona l'edat mitjana és el que acabo d'explicar. Els bascos són
una societat tribal, els catalans són una societat que està a l'òrbita dels carolingis, amb uns passos que van cap a la democratització lentament, que arribarà a la Revolució Francesa, i els castellans estan en una situació que o ets de dalt o ets de baix, o ets amic o ets enemic. Tracte no n'hi ha, i això els conforma. Llavors ve el desastre. El desastre és el descobriment d'Amèrica, perquè si a 1492 es hagués acabat la guerra de la Reconquesta, llavors amb temps tot es hagués pogut anar normalitzant. Però és que a 1492 descobrim Amèrica. I per als avatars de la història, per cert, els recomano que si estan en aquesta casa vagin al Centre d'Estudis Colombins, que sobre aquestes qüestions d'Amèrica es fan unes troballes extraordinàries, inclús avui dia. Deixant a banda les troballes rares que hi ha sobre la conquesta d'Amèrica, a Amèrica queda pels castellans, i els castellans van allà a fer el mateix que han fet durant 8 segles aquí a Espanya. Expoliar els béns, portar-los cap aquí, no treballar, utilitzar el coure, la plata i l'or per comprar mercaderies, però continuen siguent amb l'espasa conqueridors, en aquest cas de trossos d'Amèrica, i visquent d'aquelles conquestes d'Amèrica. En canvi, Catalunya, deixant a banda les històries, té la guerra de la independència, la guerra del 1417, totes les coses que vostès vulguin, però al final, el dia que s'acaba el segle XIX, que és a 1898, quan es perden les colònies de Cuba, Filipines, Amèrica, etc., Espanya queda despullada. Espanya vull dir Castella. Castella queda despullada. Castella ha viscut sempre d'expoliar i de cop i volta, primer entre nosaltres, després a Amèrica, amb una actitud corrupta, molt corrupta, amb una corrupció institucionalitzada, i de cop i volta es troba que no té de bon guanyar diners. En canvi, Catalunya, gràcies a l'herència carolíngia i amb tots els daltabaixos que hi hagi hagut, arribem a 1898 amb una situació en què podem fer front a la situació. Inclús ens hem acostat a Amèrica i hem adoptat un criteri de dominació a Amèrica que el fem durar inclús després de la independència. Fixin-se que els catalans que comerciaven a Amèrica, a 1910-1920, aquí al costat del port de Barcelona, continuaven arribant barcos de Cuba i fèiem una manera d'actuar molt semblant a la dels anglesos. Que bé, som nosaltres meravellosos i els castellans són una colla de desalmats. No en tenen cap culpa, perquè això és la història, i nosaltres tampoc en tenim cap culpa, perquè la història ens ho ha regalat, o sigui que no presumim d'això. Si aquí hi ha algun castellà que no m'interpreti que jo estic dient que els castellans són... No, la història els hi ha jugat molt malament en el passat. I en conseqüència, quan s'acaba el 1900, quan arribem a 1900, ens enfrontem a una nova situació. Llavors, al segle XX, jo soc dels que diu que va començar a 1914, amb la Guerra Mundial, amb la Primera Guerra Mundial, i va acabar a 1989 amb la caiguda del muro de Berlín. És un segle una miqueta comprimit. En aquest segle una miqueta comprimit passen moltes coses ja. Ja comença allò que no s'ha mogut, allò que s'ha conformat durant 1.300 anys, en termes de corrupció, les coses han anat, com estic explicant. A 1914, amb la Primera Guerra Mundial i amb els incidents que comencen a passar, amb la gran població que va creixent, perquè és l'època del creixement exponencial de la població, passen moltes coses.
podríem dir que el País Basc no se n'entenen, continuen igual. Aquests sempre van igual. O sigui, entre ells continuen fent el mateix que han fet. En canvi, a Catalunya comencen a passar coses. Es va degradant de manera pausada el respecte al tracte. Aquest tracte que, per cert, avui dia encara a zones de Catalunya, jo visc a un poble molt a prop de Barcelona, on encara hi ha el tracte, un pagès que està llaurant el camp perquè és del senyor Fulano, no se li passarà pel cap estafar-lo. És una cosa ancestral, ho porta en els gens. Però aquest tracte a Catalunya, a partir de 1914, comença a degradar-se una mica. Es degrada una mica, molt poc, doncs per la influència de l'estrapero a la Primera Guerra Mundial, per la vinguda de molta immigració del sud d'Espanya, etc. Però on rep la patacada grossa és a la Guerra Civil. A la Guerra Civil la gent, ja he dit que quan hi ha una guerra la corrupció creix. No, és que no queda, si vols menjar i vols sobreviure has de mentir, has de fer trampes. I Catalunya, a més, va tenir la desgràcia de que la gent ben formada que teníem en 1936, doncs molta d'ella va marxar. Hi va haver una immigració de qualitat. I el pitjor, la postguerra. L'estrapero, el cupo i totes aquelles coses que van passar als anys 40 van acostumar a una part de la població catalana a la trampa. Aquí va passar una cosa que és, abans de venir aquí ho estàvem parlant amb el Josep Maria i algun amic, aquí va passar als anys 40 una cosa que s'ha tapat, que és que els grans industrials de l'època van rebre la concessió del règim d'en Franco de que fulanet, manganet, sotanet, en fi, els noms tots més o menys els podeu tenir al cap, doncs era el que es cuidava d'un sector econòmic, el del cotó, el del blat, el de l'oli, el del que fos, i aquell tenia uns cupos que els repartia entre els seus amics i a partir d'aquí es van formar unes corrupteles molt perilloses que han donat lloc a persones molt riques avui dia que es van enriquir extraordinàriament aquells anys. Més tard, aquí vam tenir un altre fenomen molt curiós, que és quan un personatge que jo el defenso molt, ara parlaré malament la part fosca, però que jo crec que va ser un gran alcalde, va ser el Porcioles, va fer moltes coses molt positives, però també no tenia clar el tema immobiliari com anava i concedia permisos d'edificació a voleo, no a voleo, amb una intencionalitat molt ben estudiada, i allò va conduir a una especulació immobiliària que va ser un atac contra la corrupció. I no es va acabar aquí. Va haver-hi una degradació a la societat per impuls de molta cultura madrilenya que va venir a Barcelona després de la guerra, etc., que va deixar la societat una miqueta malmesa. Per tant, vam perdre molts punts durant aquesta etapa. Castella va ser un desastre. O sigui, si a la situació penosa que ja tenien li afegim, quan arriba al segle XX, aquestes mateixes coses, potser allà no hi va haver-hi el tema urbanístic de la ciutat de Barcelona, però totes les nyafres de la guerra i del postfranquisme van ser-hi també, i si ja tenien aquella situació, arriben a una situació duríssima. Hi ha un canvi important, un moment important, és l'any 1975. L'any 1975 mor en Franco i es fa una cosa molt valuosa que és la transició, amb tots els defectes que ara hi trobem, que els estem pagant i que encara no els hem pagat tots. Però allà per primera vegada els castellans van fer un tracte. Això del tracte no saben el que és. Ara s'està demostrant amb aquestes situacions polítiques d'aquests dies. No saben tractar. Ells o guanyo o guanyes. Això ho deia molt bé
en Patxot. Patxot era un industrial català dels anys 30 que deia, és que a Madrid, quan vaig a Madrid, em diuen, tu estàs conmigo o contra mi? Home, no, jo estic... I a Madrid, a més, a la que trobo una persona a Castella, una persona amb la que estableixo coneixement, em mesura. I si a ell li sembla que ell està per sobre de mi, em tracta amb supèrbia. Però si ell pensa que jo estic en un nivell superior meu, llavors és submissió i respecte. I això jo ho he notat, avui dia, encara, en certs ambients, això jo he notat. Per això et deia, a País Basc o a Navarra jo puc tenir un tracte de tu a tu amb una persona. A Madrid no, a Madrid o jo sóc el jefe o és el jefe l'altre. És unes característiques. Bé, doncs fixin-se que 1975 Madrid, Espanya, Castella, es fa un tracte que és el que dona lloc entre els vells franquistes i els nous demòcrates, que és un exercici imperfecte, incorrecte, tot el que vostès vulguin, però és la primera vegada que es fa que es té el tracte català. Llavors això vol dir que després, quan entrem ja una miqueta més endavant, l'any 1982, entra un partit regeneracionista, que no està en el passat, seria el Podemos d'ara, és el Partit Socialista d'aquella època, que vol fer una revolució. Naturalment es queda molt curt amb aquella revolució, però de moment sí que la fa. I causa tan bon impacte a Europa, recordi-no, que Europa ens deixa entrar. En 4 anys o 5 anys entrem a la Comunitat Europea. I Espanya es posa de moda, perquè diuen, coi, aquests espanyols semblava que allò era un país irredento i són capaços de tirar endavant. I això Madrid ho va aprofitar molt bé, perquè llavors les empreses multinacionals que venien d'Europa es van instal·lar quasi totes a Madrid, i als anys 80 Madrid va rebre una injecció de gent honrada, de gent carolíngia, que li va sentar molt bé, li va anar molt bé. O sigui que el segle XX ens deixa en una situació que ja no és exactament la que ens deixa el segle XIX. El segle XIX, ja ho he dit, que ens deixava en una situació que els catalans estaven molt bé i Madrid estava molt mal, el Castell estava molt malament i els bascos al seu aire. Quan entrem al segle XXI, que per mi és el 1990, quan cau el comunisme, la situació ha empitjorat clarament a Catalunya, ha millorat clarament a Madrid i el País Basc al seu aire, com sempre. Llavors ve l'any 1990, podem posar un any més o menys endavant, en què de cop i volta, fixin-se que els temps s'acceleren. Hem estat 1.300 anys amb la Reconquesta i les coses aquestes, després una centúria amb els canvis aquests que acabo d'explicar, i de cop i volta, des de 1990 ara, que només han passat 25 anys, amb corrupció, que és el que volem parlar aquí, es produeix una acceleració de la història brutal com no ens podríem imaginar. Els hi posaré, els tinc numerats aquí i me'ls tindré d'anar llegint perquè si no, no us posaré en l'ordre adequat. Primer, a 1980 surt el senyor Hayek i el senyor von Mises i envien un missatge liberal però ultraliberal, que ha de ser la nova cultura moral amb la que s'ha de fer el món dels negocis. No tenim temps de parlar-ne, però si entréssim en les conseqüències nefastes que ha tingut això, comencen amb la Margaret Thatcher i amb el Reagan, amb la desregulació, etc., que produeixen unes diferències de classes socials tremendes entre rics i pobres que les van engreixant. Tot el que sigui engreixar diferències socials, disminuir el sentit comunal, va en favor de la corrupció. Llavors aquí ve un gran desastre
que comença l'any 80 i que encara està funcionant en aquests moments. És un motoret que no hem sabut apagar. Una altra cosa que passa també en aquests moments, la eclosió de l'economia financera. Vostès saben que antigament, quan jo vaig estudiar al Samuelson als anys 60, en aquella època es deia que l'Estat tenia de produir els diners que fossin necessaris per poder fer els intercanvis amb mercaderies. O sigui, si hi ha tants quilos de patates, doncs tantes unitats de moneda. Actualment, no sabria dir-ho perquè ja se m'han perdut els números, però la quantitat de diners que hi ha al món i la velocitat que es belluguen és no desenes, sinó de l'ordre de centenes de vegades les unitats d'intercanvis físics que es fan en el mercat. Això vol dir que hi ha un diner flotant impressionant. Quan hi ha diner flotant hi ha tipus d'interès i aquests tipus d'interès són de molt difícil quantificació perquè no responen a béns reals. Estem parlant d'especulació i quan hi ha especulació hi ha corrupció, per als principis que hem explicat abans. També als anys 90 comencen a aparèixer paradisos fiscals, no cal que m'extengui, ja saben el que produeix. En el cas de Madrid, que tants progressos havia fet des del 75 al 1997, que havia fet un progrés extraordinari a Madrid. Espanya havia donat molts passos endavant. Arriba el senyor Aznar, que és un campió d'aquestes tres coses que he dit abans. I el mal que els hi fa en termes de corrupció la doctrina Aznar, que s'ha allargat durant bastant temps, doncs és terrible. Els hi tira enrere l'avenç que havien fet. També als anys 90 hi ha una cosa positiva, que és l'Olimpiada de Barcelona. Barcelona, que no se n'havia sapigut aprofitar dels avantatges de la recuperació de la imatge d'Espanya, amb l'Olimpiada de Barcelona dona un exemple que amb molt poca corrupció, almenys no se n'ha parlat, i jo que hi vaig estar implicat per les meves qüestions professionals, doncs en tinc apuntats 2 o 3, o sigui, no es pensin, però molt poc, pràcticament insignificant. Però en canvi ve l'escàndol català. Principalment, no tots ho sabem, no és ja una família del president de la Generalitat, sinó tot un partit polític i altres també, que produeixen una desmoralització col·lectiva que fa mal, de les que fa mal de debò. Una altra cosa que passa també en aquesta època, perquè passen moltes coses i molt de pressa, és que l'esperit fundacional europeu es dilueix i això ens fa molt mal, perquè era un referent per anar a l'esperit carolingi, però és que resulta que ells també s'han embrutat molt. Només cal pensar en el senyor Juncker de president europeu. No és l'únic cas, però ja es veu que Europa va malament i el que Europa vagi malament ens va molt malament a nosaltres. Però també es produeixen alguns aspectes que van una mica a favor. Per exemple, la tecnologia informàtica i el diner de plàstic aconseguiran donar més transparència a les transaccions internacionals? Aconseguiran donar més transparència a l'intercanvi de diners? Jo crec que sí, crec que és una cosa que pot funcionar. Però també hi ha una altra qüestió, que és la globalització, que té unes possibilitats d'avantatge, però unes possibilitats d'inconvenient terribles. Jo aquests dies estic esperançat. Jo vaig sentir des del primer moment que va sortir el senyor Obama a fer campanya electoral que al principi va parlar de que faria lluita contra els paradisos fiscals, que era clau, era un tema clau. Però després, quan va arribar al govern, d'això no en va parlar.
era normal que no em parlés, o sigui, perquè es jugava la pell. Però si vostès van mirant el que ha fet l'Obama, jo crec que ell ha sigut un dels motors de que en aquests moments s'estigui fent, no l'únic, òbviament, de que en aquests moments s'estigui intentant regularitzar una miqueta els paradisos fiscals, i d'això venen els jaleos últims que hem tingut. És a dir, el que jo vinc a resumir és que la història ha anat molt lenta i d'una manera molt clara. Que fa 100 anys van començar a haver-hi canvis, i van ser uns canvis que van tenir unes connotacions que ja els he explicat. Però que ara en aquests moments tenim una colla de factors que tots ells, són 8 o 9 que els he apuntat aquí, tots ells tenen una influència tremenda sobre la continuïtat. I el que serà el país del futur ho serà en funció de que siguem honrats o siguem corruptes. Aquell país que vulgui tirar endavant, que sigui honrat. Si no, no tiraran endavant. I el país que sigui corrupte es quedarà anclat. Perquè la història ens ho diu, la corrupció condueix a la pobresa i la honradesa ajuda a l'aixecament social. Per tant, jo m'he fet un resum que pensava que el podia llegir. Jo he fet tot això ho tinc escrit, molt més ben escrit del que he sigut capaç de transmetre oralment, i si algú té molt interès en el text aquest, que després ompli una fulleta amb el seu correu electrònic i ho enviaré per PDF, perquè després quan acabem ho apunten. Però en qualsevol cas aquest escrit que l'he fet per preparar això i poder donar-los d'esbandida tot el que he parlat acaba amb un resum que no resisteixo a llegir-los perquè és una espècie de proclama. Jo dic que, amb excepció del País Basc, tots els pobles d'Espanya tenen un greu problema de corrupció. És vital resoldre'l, recuperar valors morals i millorar la formació dels joves. Exigir èlits exemplars, aquest és un punt imprescindible, i adonar-se que la honradesa és el tret humà que realment influeix sobre la riquesa i felicitat de les nacions. Els pobles que se'n surtin i implantin la transparència i l'honradesa són els que creixeran i seran rics en el futur. Catalunya té la paraula per acabar amb la corrupció i enfrontar la formació dels joves. Ho pot fer com a estat europeu autònom o dins de l'estat espanyol, que a la seva vegada estarà adherit a Europa. Sigui quina sigui la decisió, la feina important ve després de definir l'estatus polític. Convé ser prudents, ja que els fets demostren que l'autèntic enemic, més enllà del mal veïnatge històric dels castellans, és la real capacitat nostra per autogovernar-nos nosaltres mateixos. Si això no som capaços de fer-ho, ja podem ser independents o no, que no ens en sortirem. Espanya ha tingut una oportunitat. La transició es va poder aprofitar millor. Fins a 1986, quan es va entrar a la Comunitat Econòmica Europea, es van fer reformes en el camí europeu i Europa ens va donar una oportunitat de redempció. Però han fallat els polítics, la burocràcia centralitzadora de l'Estat, la judicatura i fins i tot la monarquia, que en principi semblava exemplar i que ja dona símptomes de corrupció. La desmoralització és immensa a Espanya. Fins aquí el retrat de la situació. 1.300 anys ens contemplen. Ara tenim una oportunitat de redreçar la situació. Els catalans, igual que els altres països, tindrem una sobirania parcial. Avui ja no hi ha països que tinguin una sobirania plena. Si volem ser com els danesos, comencem per aquí. Comencem per la moral i pel respecte a l'ètica. El camí per ser honrats no és fàcil. Estem en un món en què es corromp amb molta rapidesa
hem de fer casar la llei amb els usos al carrer, encara que sigui amb una doble moral que fan els bascos, els anglesos o els holandesos. Però entre nosaltres hem de raconar la mentida. Això ha d'anar de dalt cap a baix i acompanyat d'educació i formació, sense defallir durant una generació, perquè això no s'arregla en 4 dies. Això depèn de nosaltres i les altres coses vindran soles. Moltes gràcies. Bé, jo celebro no haver-me equivocat en apostar perquè el Santiago Montero ens expliqués, ens fes la introducció en aquest cicle de la corrupció. Ens expliquen moltes coses, el tema es nota que està pensat i, com ha dit ell, escrit i tot, i per tant ara aprofiteu el temps que tenim per, si alguna cosa no ha quedat clara, com que no tenim, us demano que us aneu passant vosaltres mateixos al micròfon. Com més concretes siguin les preguntes, més gent podrà parlar, i la idea és que després no pleguem. Bé, jo li agraeixo molt tota la seva exposició, perquè és que realment no hi ha hagut desperdici, no hi ha hagut res de palla. Llavors ha estat molt substanciós. Però el que sí que penso és que a partir d'aquesta anàlisi, que la trobo fantàstic i molt acurat, és una mica com la carta als Reis. Perquè clar, ara el segon pas que caldria és: i això com es fa? Vostè, per exemple, ha dit de dalt a baix. Jo, perdoni, però no estic massa d'acord. Jo estic més d'acord amb el que va ser president de l'Uruguai, el José Mujica, que diu que la revolució ha de venir de baix cap amunt. Perquè si anem a mirar bé, el que ens està passant ara és perquè tots ho permetem. Perquè, com deia vostè, en aquelles èpoques que es reunien els gremis amb el rei al Consell de Cent, hi ha aquella situació que ells, els representants dels gremis, li diuen al rei: vos sou molt, anava per aquí més o menys, no? Sí. Però nosaltres som molts més. I això a dia d'avui no està funcionant així. I respecte a el que diu de desmoralització i tal, aviam, jo tinc les meves reserves, perquè penso que a partir del moment que som una espècie, diuen, intel·ligent, podem posar la intel·ligència en marxa i ens podem guarir. Això pot ser, podem agafar-ho com un mal, com una epidèmia, com una infecció, però amb la intel·ligència ho podem corregir. Però jo penso que haurà de ser de baix cap amunt. Ara, m'agradaria saber com es fa això. Gràcies. Té 2 preguntes. No, perquè és que les 2 són bastant substancioses. La primera, si ha d'anar de dalt a baix o de baix a dalt. La resposta que ha donat vostè, i estic d'acord. O sigui, en aquests moments Catalunya és un exemple que de baix a dalt s'estan fent les coses bé i de dalt a baix no s'estan fent bé. Malament. Però això és política. Això és política. Això és la política. Ara, el que hem d'aconseguir és que els polítics que finalment estiguin a dalt, que no sé quins seran ni crec que ho puguem saber perquè podem tenir sorpreses i coses per l'estil, almenys tinguin aquest concepte que acabem d'explicar ben clar. I si ells, els que arribin al moment que sigui a dalt, tenen aquest concepte clar, tindrem molt de guanyat. Llavors és perquè ells des de dalt serà molt més fàcil que imposin uns costums, afavoreixin unes pràctiques que ens obliguin a tots a seguir-les. Això jo, clar, potser ho dic, si em permet, la discussió és molt interessant i es poden defensar les dues coses. Jo vinc una miqueta viciat de l'empresa. Jo he sigut president d'una patronal espanyola d'empreses i estic cansat. Clar, les coneixia, les del meu sector, me les coneixia molt bé,
I quan em trobava un propietari, un empresari, que em deia que els seus treballadors eren uns corruptes, que no sé què, que tal i que qual, pum, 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 sap què feia? S'estava retratant ell mateix, perquè els treballadors efectivament copiaven el que feia l'amo. I quan anaves a una empresa i et trobaves que aquella empresa funcionava bé, la gent veies que era correcta, coneixies el seu mercat, sabies com anaven les coses i tal i qual, després arribaves a l'amo i normalment l'amo era el que havia marcat el sistema, i si n'hi havia algun que ho feia malament el separava, i no és que el separés, és que els altres ho veien i la gent es anava. Vull dir-ho que la corrupció, no la política, la corrupció es propaga molt bé de dalt a baix i molt malament de baix a dalt. Ara, la política és el que diu vostè, la política catalana està donant un exemple que precisament la virtut està a baix i no està a dalt. Aquest potser és el problema que tenim, i amb això estem d'acord amb la seva objecció, que la trobo molt encertada. La segona cosa que ha dit, el segon concepte, recordi molt perquè ja se m'ha oblidat. Bé, jo li preguntava com es fa això d'encarrilar-ho perquè els de dalt es comportin de forma correcta. Clar, és que penso que s'han d'escollir els millors i no ens governen pas els millors. Això, si jo sapigués la fórmula, ho diria. Però ho hem de trobar. Aquestes coses s'han de trobar. O sigui, miri, a la vida m'ha ensenyat, a mi encara ja sóc una miqueta gran, que l'important és saber el que vols. I després, si saps el que vols, amb el temps ja aniràs aprofitant les ocasions. El que volem és que els de dalt siguin honrats. Fixis ara a Islàndia que hi ha unes manifestacions tremendes perquè el poble vol treure els que els han enganyat en aquests últims anys. Ja ho han tret. O sigui, això ho hem de fer així. O sigui, els corruptes, convictes i confessos que tenim per aquí han de ser la vergonya social. Miri, jo li puc dir que en el meu poble n'hi ha un de molt conegut que venia a jugar a dòmino al club de tenis del poble. Jo quan va arribar ell me'n vaig anar, vaig dir que aquell tio no és un senyor convicte i confés, o sigui, i dels de categoria. Però escolti'm, quan arriba allà, com que convida xampany, la gent l'aplaudeix a sobre i diuen no, és una bona persona i tal i qual. I és un barrut. O sigui que, com deia vostè, ens hem de defensar tots. Això ha d'anar de baix a dalt. Però després és una barreja, probablement té raó vostè amb la seva pregunta. Però com ho hem de fer ja ho veurem, sobre la marxa. Però almenys sapiguem què hem de fer. No, per acabar, el que penso que aquí és cabdal és l'educació i és el primer que es retalla. I llavors penso que l'actualitat és el resultat d'un gran èxit del govern perquè ha aconseguit tenir a la societat completament adormida o sotmesa. Clar que té eines molt potents, miri, ara tenim futbol cada dia, més la telescombraria, això ho sabien els romans fa 2000 anys, pa i circ, perquè funciona, el ser humà és el mateix. Llavors, retalles l'educació, treus la llei mordassa perquè algú si s'anima a fer soroll se li treguin les ganes i ara estan pensant en una renda bàsica mínima perquè sap que si la població té la panxa plena tampoc genera problemes. A Sud-amèrica, per exemple, amb un grapadet d'arròs i una cuixeta de pollastre passen el dia, i sobretot al Brasil, samba i futbol, i no fan revolucions. I clar, jo tinc esperança, però veig que tenim molt mala peça al taler, perquè una cosa que, per exemple, trobo que cap partit està fent és pedagogia. No hi ha cap partit que estigui fent pedagogia explicant, per exemple, els avantatges de la independència i l'aspecte que pot tenir de sacrifici, però ningú està explicant, ni dreta ni esquerra ni ningú. Ens fan por amb la jubilació, que si la trauran i tal, no? Perdona, és que hi ha preguntes. No, vull dir que... Sí, acabo amb la jubilació. La jubilació és un dret que tenim, per tant tindria que ser una partida dels pressupostos generals de l'Estat. No té que dependre si treballa gent o no treballa. No invento res, a Dinamarca ho fan així.
perquè cada vegada hi haurà més feina però més llocs de treball, perquè necessita menys gent per fer les mateixes feines. Gràcies. Perdoni l'extensió. Amb el discurs general estaria d'acord, amb les qüestions concretes segurament discreparíem en moltes coses, però només n'hi ha una que m'agradaria no passar per alt. No pot ser ara la corrupció més gran que durant el franquisme, perquè el franquisme era un règim corrupte en si mateix. Era l'arbitrarietat per l'arbitrarietat. No hi havia cap possibilitat ni tan sols de denunciar la corrupció. Dic perquè moltes vegades, ara hi ha corrupció i a vegades es pot denunciar i podem assenyalar amb el dit el senyor que convida amb xampany. En aquell moment no. Era l'estructura funcionarial la que era corrupta en si mateixa. Per tant, dir que ara estem pitjor que llavors, no és que ho hagis dit, però ha pogut semblar-ho. O sigui, no, al 90 la corrupció no va a pitjor, pot anar pitjor que el 80, però molt millor que durant un sistema absolutament corrupte on els Florenci i Pujol, per exemple, s'enriquien. Francesc, aquest assumpte m'hi ha explicat... Hi ha una paraula allà al final. Sí, però hi contesto... Passa-la allà darrere. Passa-la allà darrere, sisplau. He dit que després del darrere et tocaven a tu. Potser m'hi he explicat malament, però això és el que he dit. He dit en un determinat moment que després de la Guerra Civil Espanyola Madrid era el caos, i Catalunya també, perquè era totalment dolent, no? Després hi ha hagut aquests alts i baixos, però jo l'aspecte del 90 i el 80 m'he referit a nivell mundial, més o menys. O sigui, és que el passar de les influències mundials que el neoliberalisme ens porta tot aquest jaleo, doncs clar, això ha empitjorat, sobretot a nivell mundial. Perdó, sí. Sí, a mi també m'ha semblat molt interessant la seva xerrada en general, l'únic que també faria una discrepància o una matisació a la part final, és a dir, jo crec que sí que ha de venir de baix cap a dalt i de dalt cap a baix, però sobretot el que ha de venir és una democratització autèntica, és a dir, aquesta democràcia des de l'any 75 és bastant una partitocràcia que obliga els partits i el sistema a corrompre's. És a dir, actualment n'hi ha molta de corrupció, però és que és normal. En un país en què es paguen els impostos que es paguen dels més elevats i, per exemple, el sou base és més baix, suposo que això és molt, molt difícil d'erradicar-ho. I només per l'educació, jo m'he dedicat bona part de la meva vida a l'ensenyament, a l'educació. Jo crec que per aquí, això solament per aquí no resoldrà. I fins i tot suposant que hi hagués una persona que no fos corrupta dalt de tot, hi ha molts exemples que això no funciona. És a dir, jo crec que si no ve de baix a dalt, però tot, el sistema democràtic, no partitocràtic, és a dir, si no ve de baix a dalt el sistema de democràcia i tot el conjunt d'estructures de l'Estat, no s'erradicarà. No oblidem, ha posat molt bé el canvi que hi va haver a partir dels anys 80, jo crec que aquí és el gran problema. És a dir, el Partit Socialista, si haguéssim mirat el que deia, per exemple, el Congrés de 1976, que era sensacional respecte a la justícia, respecte a no sé quantes coses, després va fer una girada radical. És a dir, va ser el Partit Socialista el que va fer que els membres del Consell Judicial, l'OCDE, per exemple, feia un 50% de professionals i l'altre 50% de designats pels partits fossin. Felipe González va agafar el Tomàs i Valiente, li va dir tu, president, i des de llavors el president del Constitucional, etc., ha estat com un subministeri més del govern. Això vol dir que el sistema no és democràtic, és a dir, hi ha una dependència total i absoluta del poder judicial respecte al govern. Ara, per exemple, els interessa que surtin coses, perquè interessa, li va molt bé que el Mario Conde l'hagin detingut al partit del govern perquè sembla que exerceix el poder. Sí, però en realitat tan corrupta és una justícia que quan li diuen no actues, no actua, com quan li diuen ara actua, actua. Això és terrible. Aquí en aquesta sala he sentit el jutge Elpidio explicant com funciona la justícia. Llavors, si no hi ha justícia, aquesta és la meva discrepància, no hi pot haver solució a la corrupció.
Moltes gràcies. Jo hi faria dos comentaris, això. Els casos que he anat parlant d'un en un es podrien discutir, uns sí, altres no, altres més o menys. I és tan vàlida la seva opinió com la que pugui tenir jo o qualsevol dels que estem aquí presents. Ara, hi ha una cosa que sí que a mi em costa d'acceptar del que ha dit, de les moltes que ha dit, algunes estic totalment d'acord, i és que el sistema del finançament dels partits, que amb els impostos que es paguen, que tindria de finançar-se millor els partits, això jo no hi estic d'acord, personalment. Hi ha uns béns, per exemple, la sanitat, la salut, que són infinits, la demanda és infinita. O sigui, vostè diu, ara anem a preocupar-nos de la salut dels catalans. Quan els hi paga totes les... que ara vull que la cara la tingui més maca, ara vull que... O sigui, i cada vegada surten noves necessitats i algun moment has de tallar. El tema del finançament dels partits és exactament el mateix. El tema del finançament dels partits, si els deixés, com que es gasta tant com es té, quan més es té, més es gasta. Llavors arribaríem a l'infinit. No, hi ha uns calés, que per cert són bastants, i amb allò podeu funcionar. Què és això de que cada vegada que agafen avions i van a hotels de primera línia, inviten a tothom perquè hi vagin, però si hi ha unes despeses descomunals que no són necessàries per anar a votar, ja els hi donen prou canxa als mitjans de comunicació. Si vostè veiés els gastos dels partits, és que podrien passar amb la tercera part del que els hi paga l'Estat. Ells no en tenen mai prou, mai. O sigui que això no ho compro. Jo en aquest aspecte soc molt radical, però bueno, això és una mania personal. Jo estic d'acord, però perdoneu, passa-li a la senyora aquella de blau. L'únic que he dit amb això és que està muntat perquè ho siguin, és a dir, se'ls dona, ells mateixos es donen aquesta atribució. No, jo tampoc estic d'acord, això es posaria al topall, evidentment. S'ha de ser uns gastos limitats. A la meva empresa, escolti'm, quan anàvem a dinar, dinàvem amb els diners que teníem, i si no, doncs no. Escolti'm, i a vegades fèiem un dinar boníssim amb 4 duros, o sigui que no passava res. Mireu d'aprofitar el conferenciant. Sí, moltes gràcies. Encara que tots explicaríem, jo també mossego la llengua, també voldria parlar, però vull dir... Pel component magistral d'aquesta conferència. Jo estic també en el món de l'educació i si per educació la gent pensa que vol dir tot el que es pugui fer i més des de les 8:30 fins a les 4:30 tenim la batalla perduda, perquè a mi em dóna la impressió que de vegades els centres, el meu és d'altíssima complexitat, immensa majoria d'alumnat d'immigració, em dóna la impressió que som un reducte de racionalitat i que tenim la batalla perduda amb tot el que passa a partir de les 4:30 de la tarda. En el meu centre s'hi aboquen moltíssims recursos, o sigui és possible que si es mirés la totalitat dels recursos que s'hi aboquen per alumne ens quedaríem perplexos i els resultats són pocs. O sigui, segur que amb racionalitat, però és que la racionalitat jo també l'he de demanar a les famílies dels meus alumnes, que tenen una influència poderosíssima. I m'agradaria equivocar-me, m'agradaria molt equivocar-me, em reconfortaria anímicament, però la majoria dels meus alumnes, la filosofia que practiquen és tot el que puguis aconseguir exigint que t'ho donin i coaccionant, no et preocupis d'aconseguir-ho amb el teu esforç personal. I s'han de canviar i de redefinir molts conceptes. I si no guanyem per la via de l'esforç honest el que ens donen, el futur està totalment compromès. A mi em dóna la impressió de vegades que jo soc filla de mare immigrant també, amb molt respecte per tots els immigrants, d'alguna manera ho som tots més o menys, però molta cura, perquè aquí ni tots els immigrants són sants, ni tots els que no hem immigrat
som sants. Igual que això de dir els de dalt i els de baix, jo estava pensant els de dalt i els de baix en què? En formació cultural, perquè potser nosaltres estaríem bastant a la banda alta, en poder adquisitiu, en relació al poder o amb què? Vull dir que també, com s'ha dit, el senyor Mujica de l'Uruguai va dir els problemes que tenim molts som d'espècie, perquè sembla que ens hàgim convertit de manera sofisticada en depredadors els uns dels altres i per aquesta via no ens en sortirem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora. Estic totalment d'acord amb vostè i per precisar-li l'única cosa que quan jo dic dels del dalt i de baix és una simplificació molt grossera i jo em refereixo als referents morals. O sigui, jo he dit una vegada que jo he dit ben encertat i després m'he desvistat. El meu pare, el meu mestre, quan era petit, quan era jove, més endavant, quan vaig entrar a la vida laboral, els meus jefes, jo m'emmirallava i jo crec que tots i cada un dels que estem aquí ens emmirallem amb aquella persona rellevant de dalt. Pot ser cultural, pot ser jeràrquic, moral, pot ser econòmic, pot ser... però tenim uns referents. Doncs aquests són els que ens influeixen i això ens passa a tots, perquè amb ells també els influeix. En aquest paper parlo una miqueta del que significa la revista Hola com a referent moral, però bueno, absolutament d'acord i ho ha expressat vostè millor que no pas jo. Hola, bona tarda. La veritat és que jo sí que tenia una pregunta. Quan has parlat sobre les conductes mafioses, has dit que la llei es tenia que apropar a aquestes conductes mafioses. A què et refereixes? Una mica potser legalitzar... Sí, un senyor a Sicília actua de determinada manera perquè la llei, els costums, els hàbits sicilians és que les coses es fan d'aquella manera. Si apareix l'estat italià i els hi posa un codi civil que és molt diferent, que castiga, que penalitza molt diferent les activitats de les persones, els senyors que viuen a Sicília continuen actuant d'acord amb els seus costums. I si la llei els deté, llavors creuen que la llei és incorrecta i la gent es posa al costat del delinqüent. Aquell delinqüent no actua contra els seus principis morals. Fa el delicte amb total convicció. Clar, vol dir això que el que no segueix les normes se li ha de pegar un tiro a les 4 de la matinada a casa seva? Home, evidentment això s'ha de perseguir. Però segurament, si visquéssim a Sicília, podríem adoptar... Mira, Catalunya té un codi civil diferent del castellà. Poc, però hi ha algunes diferències. Probablement els que ho van fer eren gent... Jo no hi entenc amb aquestes coses. Aquí ara em fico en un jardí que no domino prou. Però probablement el que es tindria d'intentar és quan no es vulneren els drets fonamentals, quan no es vulneren determinades pautes marcades per la Convenció Internacional dels Drets de l'Home i de la Humanitat i tal i qual, home, ser una miqueta flexible perquè els senyors de Sicília no hi hagi tants motius de posar-los a la presó si fan coses que es poden mig o menys arreglar amb les lleis perquè allò sigui il·legal. Potser no és possible, potser resulta que a Sicília el que has de fer és això. Clar, el problema dels gitanos aquí a Espanya, per exemple, no? Jo crec que ara entraríem en una cosa que també té la seva amiga, no? Però es tindria d'intentar que aquesta gent no se sentin tan estranys a la llei existent que la vulneren tranquil·lament. Clar, això provoca un conflicte impossible. Moltes gràcies. No és fàcil, no és fàcil. Que surti algú que ho faci seria difícil. Estan en harmonia aquestes col·lectivitats? Com? Estan en harmonia aquestes col·lectivitats? Bueno, sí.
Sí, hola, bona tarda. Estaria d'acord amb la seva percepció respecte al concepte d'exemplaritat, però sí que volia aportar al debat algun element positiu de coses que ja s'estan fent i que m'agradaria fer-vos partícips a tots. Jo crec que hi ha elements en el marc normatiu que ens porten a una certa esperança. Per exemple, tot el que és la normativa de transparència estableix un marc regulador ja amb un caràcter vinculant en determinades matèries que s'ha de tenir en compte. Registre d'interessos, registre de grups d'interès, tot el tema de bon govern, tot el tema de la transparència. Jo convido a que la gent visiteu els portals de transparència que s'estan engegant a les administracions i aviam si tots tenim la capacitat de gestionar tota aquesta informació, perquè ben gestionada es pot treure moltíssima informació de com s'estan treballant a les administracions públiques. I una altra iniciativa de la qual us volia fer partícips és una que s'està fent a l'Ajuntament de Barcelona, que és la creació d'un marc d'integritat institucional, que es diu, que és consistent en tota una sèrie d'elements, com és l'aprovació d'un codi de conducta per als càrrecs, com és la confecció d'un canal perquè la gent pugui denunciar coses, que és la bústia ètica, com és la creació d'un gestor ètic que gestioni tot això, com és la formació del personal. I això no és baladí, això no ha de ser un projecte conjuntural, sinó que ha de ser quelcom que es vagi estructurant i formant part de les estructures de les administracions. És un paper molt minso, però jo crec que l'hem de començar a saber i a conèixer, que tot això s'està fent. Per tant, jo convido que visitin el portal de transparència, per exemple, de l'Ajuntament, veuran les normes de la bústia ètica que s'estan aprovant, el codi que s'està aprovant, perquè es vegi que realment s'estan fent coses. Si més endavant del cicle ho vols venir a explicar estarem encantats. Digues, contesta. O no contestes? No, és que aquest senyor preguntarà després. D'acord amb això, li puc dir que la feina és molt complicada amb respecte a la corrupció, perquè hi ha comportaments que estan tan enquistats amb el procedir de les persones que li posaré un exemple que el coneixo bastant bé. Els companys de promoció de determinades escoles o inclús centres de negoci o escoles de negoci on s'ha de fer networking. Això acaba creant una màfia. Clar, si hi hagués aquí segons qui, diria... Inclús aquell pare que diu clar, a mi ja m'agradaria viure al Maresme o a Sant Cugat, però és que visquent al barri que visc de Barcelona, els nens van a un col·legi que jo crec que és molt bo, que és que ensenyen millor aquest col·legi. No, però hi va el fill de fulanet i el de manganet. Després vagi vostè el dia... Tots coneixem famílies professionals que viuen de les relacions que van fer en el col·legi de on sigui. Això és una societat tancada. I quan hi ha una societat tancada aquestes coses són molt dolentes. Però això no és ben bé corrupció, és una barreja de perquè jo he parlat de màfia, il·legalitat i corrupció, que són tres coses diferents. El que passa és que aquestes tres coses a vegades hi ha actes que es barregen, però és molt bo conèixer les components de cada una d'aquestes tres coses i després ja sabem que les hem d'atacar totes tres. I el que jo he volgut dir és que conceptualment la corrupció és la més corrupta, com la paraula diu. És el que el llatí deia corrompre's el cos. El delicte i la màfia, jo soc benigne, o sigui, comparat amb els danys socials que produeix la corrupció, soc benigne. Ara, per exemple, aquest aspecte mafiós que diem que estic ara referint-me, és el que acaba causant
la societat no és transparent i es facilita la corrupció. Fem la darrera pregunta. Sí. Indirectament ho has tractat, el que jo ara diré, quan has buscat diferències entre el País Basc, Catalunya i Castella. És cert que la corrupció, ho fas malbé tot, és cert que la corrupció es propaga de dalt a baix, però sembla que la gent de baix no hi pugui fer res. I en canvi té molt a fer i de formes senzilles. Recordo haver llegit en una novel·la policíaca, no sé, deu fer 30 anys, però que parlava de la Filadèlfia dels anys 50, que deia és que la gent té unes oportunitats molt clares, que és no votar en aquells partits que són corruptes. Diu, cony, i en canvi va i els torna a votar. I els torna a votar més a Castella que a Catalunya i que en el País Basc. És a dir, a Castella pràcticament no han sancionat mai. Fins ara que han aparegut aquesta gent de Podemos, els dos partits més corruptes que hi ha hagut a Espanya. I aquí a Catalunya, en canvi, els de Convergència han rebut una bona clatellada i la gent ha optat, inclús en el País Basc i a Catalunya hi ha hagut nous partits. No vull dir que siguin bons, dolents ni res, però surten nous partits. A Espanya, a part, torno a dir, de Podemos, recordem que en va aparèixer un que es deia UPyD, que se n'ha anat a fer punyetes. I veurem què és el que dura Podemos, o el que dura Ciudadanos en allà, vull dir. És igual, no parlo de la responsabilitat de la gent que indirectament l'has tractada amb les tres tipologies diferents del poble. El senyor Enric Teixidor ha trobat, és un enginyer especialista excel·lent en trobar índexs, i ha trobat un índex de mesura del tema de la corrupció. L'índex de mesura és la repetició que tenen de votació els partits corruptes. Si féssim cas d'això, vol dir que a Catalunya encara conservem un cert lideratge i som més carolingis que no pas els de la resta d'Espanya. Però és un índex, Sí, home, la baixada... No, sí, no dic res. Jo calladito que estic més mono. Bé, el tema, evidentment, no, bueno, si vols, però és que hem dit que faríem fins a desquars, però és igual. No, pregunta, si passa el micròfon, sisplau. Sí, home, sí. Després encara diran. A veure, ho faré en castellà perquè el meu català no és gaire bo. Pero tinc moltes coses a dir amb això. En primer lugar, agrair-li al conferenciant tot el seu detall i els seus razonaments que ens ha fet de la història d'Espanya. La referencia que después ha hecho a la influencia que puede haber tenido y que sin duda ha tenido la guerra civil, la crisis que nos ha llegado ahora, pero nuestra situación es la que es, consecuencia de nuestra historia, nuestra guerra civil y nuestra crisis actual. Pero ¿qué pasa en estos momentos? En estos momentos lo que ocurre es que tenemos unas estructuras de Estado en las que usted, que ha tocado las empresas, sabe perfectamente, conoce mejor que yo, que las empresas están obligadas por ley, cuando exceden determinados parámetros económicos, a hacer una auditoría externa. Ni el gobierno central, ni las autonomías, ni las corporaciones locales tienen esta obligación. Añado, si el poder tiende a corromper y el poder absoluto corrompe absolutamente, ¿qué se puede esperar de toda esta administración sin que nadie los controle? Porque la democracia no solamente es votar y callar, la democracia contempla también el control popular de la acción gubernativa. ¿Qué control tiene el pueblo sobre la acción gubernativa? Que yo sepa, nada. Y le aseguro, o sea, mi opinión, le digo mi opinión, después de mostrar la suya, le aseguro, yo pienso que si el pueblo no ejerce la democracia del gobierno, la corrupción seguirá y no tendrá solución. Es una opinión y ahora le pido la suya.
Estoy de acuerdo con usted que hemos de vigilar y la mejor vigilancia es la votación de la gente y la inspección de la gente. Esta es la mejor, porque las auditorías, tanto en las empresas como en la administración, se encargan con unos objetivos determinados. Dígame usted si esta cuenta de resultados refleja las facturas que hay aquí. Sí, pues la refleja. ¿Y dónde está la caja B? Aquí no aparece y aquí tampoco, por lo tanto no me entero. Entonces, las auditorías se pueden hacer de muchas maneras y quien encarga las auditorías, que ha de ser el pueblo, es el que tiene que decir cómo han de ser las auditorías o qué se les ha de pedir a las auditorías. No sé si ho digo bien. Ja ho direm la setmana que ve. A veure, no, aprofitant la pregunta, només dir-vos que la pròxima conferència, que serà el 12 de maig, la farà un auditor, i a més un auditor especialitzat en auditoria pública. Ho dic perquè en tot cas es pot fer mal fet, però no és veritat que les administracions públiques no estiguin subjectes a auditoria, totes. Estan subjectes a informes. Aquest dematí, si no m'equivoco, la Comissió de la Sindicatura del Parlament estava reunida, no sé si, i explicaven els informes que fa la Sindicatura de Comptes, etc. Jo ja he dit que no creia que es pogués matar el tema i no es pot matar. A mi, per exemple, m'ha sorprès que no ha sortit un punt clàssic, que no vull que contestis, que sortia sempre amb aquests temes, que era la diferència entre la moral catòlica i la moral protestant, i el tema d'això de poder-se anar a confessar. Potser ara, a partir dels de segons quina edat, això ja no influeix perquè ja no tenen ni moral catòlica, però vull dir, en tot cas, això era una explicació que es feia sobre la corrupció als països llatins i als països anglosaxons. I el de baix a dalt i el de baix no ho solucionarem, però jo sempre he explicat, i estic molt d'acord amb el que tu deies, perquè jo crec que això ve molt de la família i no tant de l'escola, que en un país no hi ha allò de l'IVA i sense IVA, que no cal que em digueu que tots ho feu amb IVA, però bueno, en un país que tots els que t'arreglen una cosa a casa et diuen si volen amb IVA o sense IVA i no els hi fa cap vergonya, sinó que t'ho diuen com si volgués, si ho vol amb un paper blanc o amb un paper negre, o sigui, una cosa molt normal. Però és que jo, per exemple, que soc testimoni de que la majoria de nens dels funcionaris treballen els deures de col·le amb bolígrafos i paper de la funció pública, o que la majoria de famílies d'infermeres d'hospitals tenen les gasses i els no sé què del sector de l'hospital corresponent, etc. Vull dir, confiar en que la gent de baix farà canviar els de dalt, doncs miri, jo la veritat, jo espero que els dos facin alguna cosa, perquè els de baix n'hi ha molts que això ja ho tenen superassumit. Ara estem a l'època de la declaració de la renta, l'excusa de dir com que els milionaris no paguen jo tampoc pago, o faig la trampa màxima que pugui per pagar el mínim possible, això està extès. Aleshores, saber qui serà el primer que canviarà per poder canviar jo, doncs és una mica complicat. Jo crec que l'esforç ha de ser multi... En tot cas, aquí l'únic esforç que fem és poder convidar persones com el Santiago Montero, anar intentant a veure si això dels valors, jo crec que és un problema de valors socials. Ja he dit que la pròxima conferència serà el 12 de maig, el 28 d'abril, per qui li interessi, encara que el tema no és exactament el mateix, però vam tenir el dubte de si el cicle aquest el fèiem sobre corrupció o fèiem un altre tema que era el de les desigualtats, que és un altre. El 28 d'abril, amb una altra associació, farem una conferència sobre la desigualtat en els barris de Barcelona, que com sabeu ha estat mesurada recentment, s'ha demostrat que ha augmentat brutalment durant la crisi, i la gràcia que pot tenir és que la persona que ve a explicar-ho, els números els ve explicar una estadística, però ve també la regió de l'Ajuntament, i en principi, com que aquests no és culpa seva perquè han entrat fa poc, venen a explicar què faran per arreglar-ho. Jo crec que això té interès, perquè aquí teòrics en tenim molts, però vull dir, dels que tenen l'obligació. I després res més, agrair-los, com ja els he dit, la seva assistència i esperar que els pròxims conferenciants tinguin tant ressò com el Santiago.